Bona tarda a tothom. Benvinguts a la cloenda de la jornada literària. Us recordem que a fora podeu trobar el conte Si jo fos, que vau escriure les famílies a la reunió del principi del curs, i els nens i les nenes de l'escola Il·lustrat. Aquest any, aquesta funció està dedicada a la poesia. Tots els nens i nenes de l'escola us recitarem de memòria poemes de diferents autors. N'hi ha de molt coneguts com Jacint Verdaguer i altres de menys renom com Juan Guinea Díaz. Per començar, us presentarem l'Auca de Sant Jordi, un heroi d'una llegenda que lluita com un posat contra una bèstia tremenda i terrible que era un drac. Un drac que a Líbia, Silena, Turquia o a Montblanc sovint saltava a l'arena tot assedegat de sang. I que només es calmava si li donaven un xai. Llavors no deia ni fava i rotava tic com mai. Però en aquest món tot s'acaba, i s'acabaren els vents, i ara el drac se'ns posicionava si no li donaven nens. Nens i nenes d'ocell tendre que triaven a la sort fins que van haver de prendre i dur la princesa a la mort. Cleodolinda, que així es deia, i era un pom de flors. Van entomar aquella epopeia entre llàgrimes i plors. I quan ja sense esperança anava a lliurar-se el drac Sant Jordi, sortia amb la llança i resolgué l'atzucac. Princeseta, no tinc mutis, deixa'm animar a mi, i abans que el drac no fes mutis amb la llança el va ferir. Si després de la tempresta brilla l'arc de Sant Martí, de la sang d'aquesta gesta una rosa va florir. Sant Jordi galant, de mena, la va collir amb un petó, va regalar-la a la nena i va tocar el pirandó. De Sant Jordi cavaller n'hem fet el nostre advocat i per l'abril rialler sempre tenir-lo al costat. Donem pas a recitar la poesia. Esperem que en gaudiu. Pel abril, si cada dos amb el mil, cada dos amb el mil, cada dia amb mil. Amb pluja, roses i llibres celebrem la festa gran. Que ningú es quedi a fora, ni els d'ara ni els que vindran. Els d'ara per fer patxoca al costat del patró. Els qui vindran, per si toca d'afegir-hi més saó, perquè Sant Jordi se senti sempre ben acompanyat i ens ajudi, els uns i els altres, a poder guanyar el combat que fa tants segles que dura i encara no s'ha acabat. Per això, per l'abril, pinta tots els marges de color i fa les nits molt més tèrnies i el cel més encistador, convé que tots, nois i noies, cantem ben molt la cançó. En l'abril, si cada un torna al mil, cada dos se'n va de mil, cada dia per mil. Miquel Martí i Bosch.
Chiquitito, apenas mide una cuarta, pero tiene unos colmillos afilados como espadas. Mira con sus grandes ojos, encendidos como un fuego, y su larga cola negra desde la cama hasta el suelo. Me gusta jugar con él, a imaginar aventuras en las que gana dragón al héroe de la armadura. Cuando mi dragón sea grande, yo le abriré la ventana para que pueda volar y llevarme a sus estados. Juan Guinea Díaz. L'ús de Jacint Verdaguer. Allà d'allà de l'espai he vist somriure una estrella, perduda en un front del cel, com espiga en temps de sega, com em pregunta la frau, una efímera lluerna. Estrelleta, jo li he dit, de la mar cerúlia gemma, de les flors de l'alberger, series tu la darrera? No sou la darrera, no. No sou la darrera, no. No som res una llantera. De la porta del jardí que deies tu la frontera. És el seu començament, el que tenies per l'univers és infinit. L'univers és infinit, per tot acaba on comença. I ençà i allà, amunt i avall, la immensitat és oberta. I allà on tu veus un desert, deixats de molts formiguers. L'univers és infinit. L'univers és infinit, per tot acaba on comença. I ençà i allà, amunt i avall, la immensitat és oberta. I allà on tu veus tu desert, deixats de molts formiguers. Bombolles de Joana dels Parcs. Vine a fer bombolles, que tinc un tassó ple d'aigua i sabó. Mira com brillen, brillen el sol, tots fent torna al sol. Si la més bonica proves d'agafar, se't fon a la mà i et quedes amb dubte, però si l'has bufat, ho has Mira
punxen monedes, les roques brillen al sol, les gavines cridaneres aixequen totes al vol. La sorra està molt calenta, el cel és blau de tinter. Tots correm fins a ran d'aigua, jo m'hi capusso al primer. Lola Cases. El beso de Carmen Gil. Hay besos de caramelo, dulces como una sonrisa, y estamos besos con prisa, que hay que cogerlos al vuelo. Hay besos de mariposa, rozándote las mejillas, y pueden hacerte cosquillas, y son de color de rosa. El beso con achuchón, tan calentito y tan tierno, como una manta en invierno, es un beso de amor. ¿Y qué tal el beso alado que te pilla por sorpresa y además el que te besa puede estar en cualquier lado? También está de tornillo, beso que mágicamente despertó a Bella Durmiente e hizo temblar el castillo. Y el beso con caricia que viene en ventolera y huele a primavera como una buena noticia. Fantástico el beso lindo, el chisposo titilante, con una estrella brillante. ¡Con mil rayos de cariño! Vinyes verdes vora el mar. Vinyes verdes vora el mar. Ara que el vent no remuga les fulles verdes i encara teniu la fulla poruga. Vinyes verdes vora el mar. Vinyes verdes del coster, sou més fines que l'auserta, verd vora el blau mariner, vinyes amb la fruita verda, vinyes verdes del coster. Vinyes verdes del repòs. Vora la vela que passa, cap al mar vincleu el cos, sense descantar-vos massa. Vinyes verdes del repòs. Vinyes verdes, soledat al verd en l'hora calenta, raïm i sempre tallat damunt la terra lluenta. Vinyes verdes, soledat. Vinyes que dieu adéu, al llagut i a la gavina, i el fi serrallet de neu, que ara neix i clara fina. Vinyes que dieu adéu. Vinyes verdes del meu cor, dins de cep s'adorna la tarda, raïm negre on plou, aigua, penyal i guasarsa, vinyes verdes del meu cor. Vinyes verdes vora el mar, verdes a punta de dia, verd suau cap al tall, feu-nos sempre companyia. Vinyes verdes vora el mar. Josep Maria de Segarra. La casa que vull, del Joan Salvat que passeig. La casa que vull, que la mar la vegi, i uns arbres amb fruit
dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra terra. L'estimada m'acompanya, de pell bruna i aire Déu, com una mare de Déu trobada a la muntanya. Perquè ens perdoni la guerra, de l'ensanya, de les guerres. Magec, ves a terra i la corona amb l'espatlla. A Catalunya així, el dia de la partida, mitja vida consumida, la terra eterna i per no deixar-nos viure. Avui en terres de França i demà veig un procent. No moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès, 3 turons fan una serra, 4 pins un bosc estès i 5 quarteres, massa terra. Com al Vallès, no hi ha res. Dels pins senyeixi la cala, l'ermita dalt del Pujol, i a la platja un canderol que batega com un ave. Una esperança desfeta, una recança infinita, una pàtria tan petita que la somio completa. No us mogueu dels vostres llocs, encara els pares i els mestres també volen posar-hi el seu granet de sorra, amb el poema Refugiats, de Brian Wilson. No necessiten la nostra ajuda. Per tant, no digueu que Aquestes cares podrien ser les nostres. ens podria haver tocat a nosaltres. Cal veure'ls tal com són, oportunistes i pirulans, Gatuls i rodamons, que porten bombes amagades a les butxaques. assassins i lladres. No són benvinguts aquí. Hauríem de fer que se'n tornin a casa seva. No podem Compartir el nostre menjar. Compartir casa nostra. Compartir el nostre país. En lloc d'això, permeteu-nos Que construïm un mur per mantenir-nos fora. No és just dir aquesta gent són com nosaltres. Una terra hauria de pertànyer només d'aquells que hi han vist crescut. El món podria ser d'una altra manera. El món podria ser d'una altra manera. No sigueu estúpids de pensar que una terra hauria de pertànyer només d'aquells que hi han nascut.
Aquesta gent són com nosaltres. No és just dir que construïm un grup per mantenir-nos sols. En lloc d'això, permeteu-nos Compartir el nostre país. Compartir el nostre menjar. No podem... Fer que se'n tornin a casa seva. Hauríem de... Donar-los la benvinguda aquí. No són assassins i lladres. Que porten bombes a vegades a les butxaques. Ganduls i rodamons. Oportunistes i figurants. Cal veure'ls tal com són. Ens podria haver tocat a nosaltres. Aquestes cares de macrores podrien ser les nostres. Per tant, no digueu que... No necessiten la nostra. Ajuda.